Soc Naana Payo Payo, soc oceanògrafa i soc de Zamora. Ja ho sé, a Zamora no n'hi ha mar, però això no va trencar la meva il·lusió. I ara necessito la teva ajuda per aconseguir el meu proper somni. Soc una de les 70 participants a l'expedició a l'Antàrtida Homeward Bound. Homeward Bound és un programa de lideratge internacional per dones científiques. El que intenta aquest programa és donar visibilitat a les dones i incluir-les en el procés de toma de decisions en la lluita contra el canvi climàtic. Doncs integra dues coses molt importants, que són la desigualtat de gènere i la lluita contra el canvi climàtic. Aquest projecte com funciona és que l'organització que ens ha seleccionat el que fa és que ens dona el 60% dels recursos per poder participar i per fer tot l'any de formació i després l'expedició a l'Antàrtida de 3 setmanes. Després nosaltres hem de cercar el 40% restant, doncs cercam empreses que estiguin interessades en contribuir contra el canvi climàtic i que estiguin interessades en contribuir, intentar millorar aquestes desigualtats de gènere que existeixen. Os voy a contar la historia de mis dos gaviotas favoritas. Son Laura y Paco. Las conocí haciendo el primer capítulo de mi tesis. Vale, ya lo sé. En principio las gaviotas dan un poquito de asco, pero pensarlo así, son como los feos, ¿eh? En cuanto los conoces un poquito, ya no lo parecen tanto. Jo vaig començar a fer divulgació fa 2 anys i mig, 3 anys, perquè em vaig presentar un concurs que es diu FAMELAB, que organitza FECIT, que és la Fundació Espanyola per la Ciència i la Tecnologia. I el que fa aquesta gent és que ens impulsa els investigadors a sortir dels nostres despatx i intentar contar la nostra ciència en 3 minuts a un públic general. Doncs des de que vaig fer això, em vaig unir a una companyia a nivell nacional que es diu Big Bang, que fa monòlegs científics, i anem per bars, teatres, biblioteques i fem el nostre show i li contem a la gent al carrer què és el que fem i ho fem a través de riallades. El paper de la ciència en la societat està una mica oblidat, sobretot perquè no tenim consciència de que és part de la nostra cultura i que ho hem de fomentar, i que una societat que no confia en la seva ciència i que no entén la seva ciència és una societat que està abocada al fracàs, perquè és l'eina que tenim per avançar social i tecnològicament. Si aconseguim fer que la gent entengui el que fem, podem transformar aquesta roda. Com dones i com científiques tenim un gran potencial per transformar la societat i la forma en què ens relacionem amb el medi ambient. Cada pic n'hi ha més dones. Pel que passa és que n'hi ha una distribució una mica desigual entre unes disciplines i altres. És aquest tipus de patrons que volem canviar. Per exemple, el número de doctorandes és molt semblant entre homes i dones. Després, als llocs de lideratge científic i acadèmic, les dones no n'hi arriben tant. N'hi ha un 11% a la Unió Europea de dones a llocs de lideratge. Doncs és això el que intentem modificar. Jo els diria això, que siguin valentes i que ens fan falta. És el 50% de la població que s'està quedant fora d'aquesta producció científica i d'aquest avanç.